Ara ja no parlem de previsions, ara ja parlem de resultats. Les eleccions han tingut lloc, Convergència i Unió es felicita perquè ha resistit bé, fins i tot molt bé, en unes condicions molt difícils de polarització tremenda entre socialistes i populars, com de fet no s'havia vist gairebé mai, tot i que sempre les eleccions espanyoles estan molt polaritzades en els grans partits espanyols, no? Però aquest cop això ha sigut encara més gran, encara més intens, no? Que en aquestes circumstàncies haguem resistit tan bé, això demostra una gran fortalesa, una gran solidesa per part de Convergència i Unió. Serem la tercera força política de l'Estat, això té un pes. Podem arribar a ser decisius, això ja es veurà, no som nosaltres que hem de moure peces, són els socialistes com a guanyadors de les eleccions, però és evident que aquests 10 diputats a Madrid i els seus corresponents senadors en el Senat tenen un pes important, que l'utilitzarem en defensa de Catalunya i del catalanisme i del nostre projecte de país. I finalment, potser l'única cosa que hem de lamentar de tot plegat és que la suma dels partits d'obediència catalana a Madrid ara serà inferior. No perquè Convergència i Unió hagi perdut res, perquè nosaltres ens mantenim bé, però el pes conjunt de tots els diputats i senadors catalanistes serà inferior al que era. I això jo crec que convida a una reflexió a diferents llocs d'aquest país per intentar que el catalanisme no perdi pes. S'està demostrant que quan el catalanisme perd pes, qui el guanya és el món socialista, i el món socialista al final té un projecte d'àmbit estatal, no un projecte d'àmbit català. I això pel nostre país no és bo. Per tant, Convergència i Unió convida a fer aquesta reflexió en el món catalanista en general. Jo ja fa mesos que ho estic intentant fer, crec que ara és més urgent que mai. Espero que tothom hi contribueixi en la mesura de les seves possibilitats i per nosaltres, lògicament, no quedarà.